Hola, què tal? Com esteu? No? I la cosa és que crec que estem davant d'un altre possible error que fem a nivell institucional, i és que crec que amb tota la repressió que estem rebent tenim una oportunitat per poder denunciar de manera institucional aquesta repressió i per diversos motius, no?, que ens tenen contra les cordes, doncs és possible que es pugui no fer com crec que s'hauria de fer, no? Primer de tot vull deixar clar que, bueno, jo sóc un independentista d'esquerres, no tinc res a veure amb el PDeCAT, al revés, i no conec tampoc a Laura Borràs personalment. Hi ha un tipus de repressió, que és una repressió cap a les idees polítiques, que, clar, això ho veiem molt malament d'entrada, i això ens permet unificar-nos més dintre de l'independentisme. Per exemple, el judici al procés ens va permetre unir-nos perquè tots entenem que està malament que ens persegueixin per les idees i això encara ens dona més forces, no? Però hi ha un altre tipus de repressió, que és la que estan intentant, que és una repressió amb temes col·laterals, amb la qual amaguen que la repressió es fa per les idees i que es persegueix també les idees, però clar, t'acusen de malversació, com van fer en el procés amb molts dels acusats, els van acusar de malversació, o s'acusa de corrupció, com s'ha fet amb la, no, doncs amb la Laura Borràs, o s'acusa de desobediència, com s'ha fet amb el Torra, o s'acusa de terrorisme, com han fet amb els CDRs, i per tant això és molt més difícil de defensar i és, ens dificulta més la unió perquè doncs, un no es troba en aquesta situació i bueno, doncs, si tu has sigut corrupte, si tu has pensat que fent terrorisme te'n podies en sortir, quatre bojos, no sé què, i això doncs, està provocant desunió. I aleshores, referent en concret a l'acusació que se li fa a Laura Borràs, jo no sóc un expert en comptabilitat o en adjudicacions de les administracions, però pel que he pogut entendre del que diuen l'Oriol Ponsati, que us deixo el vídeo aquí baix, i la investigació que ha fet en escrit l'Albano Dante Fachín, que també us deixo aquí baix, jo el que he entès és que la llei en aquest aspecte no és molt clara, i per tant, milers i milers d'administracions ho fan com ho ha fet la Laura Borràs, és una cosa que està ben feta, aparentment, tot i que, com que no està tan clar, se li pot donar la volta i dir que no està ben feta. Però d'aquí a dir que això és un delicte i que per aquest delicte doncs, tan monstruós se l'ha d'acusar de 15 anys de presó, doncs em sembla que és totalment absurd, no? Ara, aquest suplicatori s'aprovarà. Sí, segurament s'aprovarà perquè les forces nacionalistes espanyoles al Congrés són majoria i, per tant, sembla que ja tenen els vots per tirar endavant el suplicatori. Però què faran els altres partits, els que no són nacionalistes espanyols, o els que ho són com Podemos o Más País, però que són demòcrates també? Doncs crec que és molt important. És molt important perquè ara podem fer una lluita contra el lawfare, això que és utilitzar la justícia per atacar políticament, prevaricant, coses que hem vist doncs, amb el cas català, coses que hem vist a Brasil, amb Lula, i coses que hem vist ara també que s'estan produint contra el govern espanyol del PSOE i de Podemos. No? Aleshores, crec que si estem interessats en netejar la justícia espanyola i diem que és molt difícil, doncs ara és una oportunitat per treure-li legitimitat i començar-la a qüestionar. Fixeu-vos com es va posar el Lesmes contra el Pablo Iglesias quan va qüestionar algunes decisions de la justícia, em sembla que era referent al procés català. Doncs Lesmes el va amonestar perquè, tot i que la justícia sembla molt forta, sembla algú que fa molta por, i la fa perquè et poden trinxar la vida, et poden destrossar, però també necessiten la legitimitat, no? La necessiten molt, perquè la justícia es basa en ser just, i la legitimitat, si no la tens, com demostres que el que faràs serà just, no? I per tant, això pot interessar tant els independentistes catalans com la Podemos, no? Llavors, clar, també hi ha un altre aspecte, que és la Unió Europea, no? Perquè la Unió Europea es preocupa, per exemple, de la justícia polonesa, que està actuant malament, i també està preocupat per la justícia espanyola. Però si és més o menys visible que la justícia espanyola actua malament, doncs la Unió Europea s'hi podrà ficar més o menys, no? A més, recordem que el judici, el procés, arribarà algun dia a Europa, i Europa també mirarà
com els independentistes en conjunt i com altres partits han anat qüestionant o no, encara que no hagin pogut guanyar, de revocar el suplicatori, però això s'ho podran mirar i serà important, no? I a més, fixem-nos que se li ha dit que se l'acusarà de 15 anys de presó per aquestes, doncs, poder moviments comptables que no han sigut del tot correctes. Això vol indicar que és una gran falta perquè tots els congressistes, ningú s'atreveixi a portar la contrària al Suprem i al seu suplicatori, no? I a més, per si això no acabés de funcionar, doncs també han filtrat, des de la Guàrdia Civil, sembla que han filtrat a la premsa, doncs, alguns correus i algunes coses perquè també ningú s'atreveixi a dubtar que hi ha indicis i, per tant, ningú voti en contra. Però tot això ens està demostrant el fet de que posin una pena desproporcionada, vulguin posar una pena desproporcionada o filtrin, això indica que necessiten aquesta aprovació i, per tant, com més ens hi oposem, menys força tindran ells, no? Un altre argument que es dona, no, els independentistes hem de mantenir la nostra honorabilitat i que cap ombra de sospita pugui... Vale, molt bé, això està molt bé com a plantejament de fons i el celebro i jo també el defenso. Però en aquí qui ha de demostrar honorabilitat és l'independentisme o la Laura Borràs, que doncs va dirigir l'Institut de Lletres Catalanes bastant bé, sembla ser, i que podria, que si la web, que si... O és la Guàrdia Civil, el Tribunal Suprem, l'Audiència Nacional, els que haurien de demostrar tenir una habilitat. És que jo crec que nosaltres no hauríem de comprar el marc d'ells, hauríem de tenir el nostre marc i no deixar-nos arrossegar, no? Una altra cosa que es diu és que, bueno, igualment no sumem, per tant, per què votar que no? Bueno, però a veure, si votar que no fos el vot, posem per cas, adequat, per què et plantejaries no fer aquest vot? Perquè et puguin criticar, perquè hi hagi una campanya de desprestigi dient que tapes la corrupció dels convergents i de que amb la bandera ens emboliquem per no ser jutjats. És per això, és per por. Llavors estem anant a remolc. I també hi ha un altre aspecte, que seria aquest de demanar que Laura Borràs dimiteixi abans que hi hagi la votació del suplicatori, perquè aleshores no hi hauria suplicatori que la portaria al Suprem, sinó que seria jutjada per un tribunal menor. Bé, això que es pot entendre molt bon, com un molt bon consell a nivell particular i que poden dir-li, escolta, Laura, que t'arrisques a alguna molt fort, valora-ho, t'aconsellem que dimiteixi, seria millor, creiem, però això que està molt bé a nivell particular, privat, a nivell públic, com a declaració pública, jo crec que és totalment incorrecte, a part de que s'està ficant en una decisió que és d'ella, però a més, què s'està dient a la Guàrdia Civil? S'està dient, fabriqueu proves contra els diputats de la CUP perquè ells han dit públicament que acceptaran qualsevol mena d'indici i aleshores dimitirien. Imaginem-nos ara, per exemple, que per por a la Unió Europea o pel que fos, el Tribunal Suprem retira el suplicatori, el retira, i retira la investigació a Laura Borràs. Aleshores, Esquerra Republicana i la CUP seguirien demanant que Laura Borràs, com que hi havia indicis, se la jutgés? Oi que no? Oi que ja ho deixaríem estar perquè hi ha moltes altres coses i aquesta cosa realment només li estem fent cas perquè s'ha generat un tema mediàtic i s'ha generat un tema a través de la Guàrdia Civil i el Suprem? I si amb el procés independentista, amb el judici al procés, ara veient que volen inhabilitar a Torra, veient que es porten els CDRs a l'Audiència Nacional, veient que s'inventen tot això, no és la nostra primera lluita anar contra aquesta justícia per denunciar que està fent coses flagrants i que, per tant, no podem agafar el cas de Laura Borràs desglosant-lo de tot, sinó que l'hem d'entendre en el conjunt? No és ara més important aquesta denúncia de la justícia espanyola, que això sí que és fort, és que no és una persona que ha fet un delicte, és un sistema judicial que està fent un delicte, no? O que suposadament està fent un delicte, no? I ja per anar acabant, una consideració important. Si volem poder al·legar que Catalunya té una causa justa per la independència i que necessitem la independència per preservar-nos d'atacs com aquest i com altres, molts que estem rebent, no hem de fer que aquestes injustícies quedin invisibles, sinó que el que hem de fer és visibilitzar-les. Per tant, entendria que Laura Borràs no volgués anar al Suprem i volgués anar a un tribunal menor, ho entendria. És una opció que ella té i jo li respectaria.
però si ella és valenta, sap que no ha fet res delictiu i vol anar endavant, crec que és molt important perquè ens permet visualitzar la repressió que farà el Suprem. I per tant això ens dona elements per la causa justa. I ja, últim punt per acabar, el president Torra sembla ser que pel Suprem també serà inhabilitat. Al setembre, sembla ser. Molt bé. Hauria Torra, Quim Torra, el president, d'avançar les eleccions perquè no el facin caure amb aquesta inhabilitació, perquè seria una deshonra, perquè estaria malament, i per tant, abans de que el destitueixin, apreti el botó d'eleccions? Bé, doncs crec per això mateix que he anat explicant, i això últim que he explicat, crec que no. Crec que el que ha de fer Torra és mantenir-se en el govern i ser destituït pel Suprem. Això sí que és fort. Que destitueixin un president de la Generalitat per haver penjat unes pancartes expressant la seva manera de veure-ho i el seu color polític i no estar representant a tots els ciutadans per una pancarta que denunciava una pretesa injustícia, fer caure un president del govern, això és fort, també això aboga per la causa justa. Per tant, molt important aguantar fins llavors i ser destituïts pel Suprem. Això és importantíssim. S'ha d'intentar que el Suprem el destitueixi perquè aquesta és la veritable cara de l'estat espanyol i no l'hem d'amagar, l'hem de, al revés, fer més visible i després anar-la a denunciar a tot arreu. Bé, amb aquest vídeo espero que us hagi agradat, una mica llarg, però l'ocasió s'ho mereixia i espero que pugui servir i fins al proper. Adeu!